Thank you Eh, molt bona tarda. La venda de cotxes continua remuntant per tercer any consecutiu. Durant tot el 2015 es van matricular a Terrassa 2.865 turismes, un 21% més que l'any anterior. També va pujar la venda de tot terrenys i de motocicletes. El rànquing de vehicles l'encapçala la marca Ford. De seguida us donem més detalls abans altres titulars al sumari. L'alcalde i l'alcaldessa de Santa Coloma s'han reunit per fer balanç d'iniciatives pioneres en polítiques d'habitatge com els expedients a bancs en pisos buits. Han acordat fer un seguiment conjunt de mesures i resultats. Han començat les obres per solucionar el problema de capacitat i de degradació del clavegram de la Creu Gran. Els treballs afecten el tram proper al Parc de Vallparadís, entre Sant Antoni i el Pont de Sant Pere. Jordi Txueca és el nou president dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals. Agafa el relleu de mans de Josep Casa Joana, que ha estat al capdavant de l'entitat els darrers tres anys. L'any 2015 es va vendre a Terrassa 2.865 turismes, un 31% més que l'any anterior. De vehicles tot terreny se'n va matricular un 34% més que el 2014, mentre que en motos l'increment és del 30%. Ford continua sent la marca preferida pels terrassens i Volkswagen, la segona, tot i l'escàndol que ha patit l'empresa alemanya. La venda de cotxes continua remuntant per tercer any consecutiu. Durant tot el 2015 es van matricular a Terrassa 2.865 turismes, un 21% més que l'any anterior. Tot i la remuntada, encara estem a la meitat dels 5.632 turismes del 2007. Des d'aleshores, les vendes van caure en picat fins al mínim de 1.679 l'any 2012. L'any següent va començar la recuperació d'un sector que ha anat creixent fins ara. En els últims tres anys hi ha hagut un increment acumulat d'un 70%. Com sol ser habitual, el mes amb les vendes més altes ha estat el juliol per les vacances d'estiu, amb 327 unitats matriculades. L'altra punta, molt menor, al març, just pels vols de Setmana Santa. En canvi, l'agost ha generat una baixada considerable i només s'han matriculat 139 turismes. Des de setembre, les vendes han anat creixent. El rànquing anual l'encapçala Ford amb 232 unitats venudes, però el segueixen molt de prop Volkswagen, Nissan, Toyota, Seat i Peugeot, aquesta última amb 219 turismes matriculats. Pel que fa als vehicles 4x4, també han augmentat el 2015 un 34%. En tot l'any es van matricular 895 tot terreny. En aquest cas, les vendes han anat augmentant en els darrers 7 anys amb només dues lleugeres baixades el 2011 i el 2012. Des del 2008, la matriculació de 4x4 s'ha multiplicat per 2,6. Renault és el líder indiscutible del segment amb 123 unitats venudes. El segueixen Kia amb 96 i Citroën i Hyundai amb 65 cadascuna. Finalment, de motos, se n'han matriculat 679, un 30% més que l'any passat. El sector va patir una davallada continuada i del 2008 al 2013 les vendes van caure a la meitat. Des de fa dos anys sembla que el segment es recupera. La japonesa Honda i la taiwanesa Kimco dominen clarament el mercat de motos. No hem de ser transparents perquè ho diu la llei, sinó perquè creiem que és útil. Amb aquesta filosofia, Marta Montanyola, de Terrassa en Comú, està al capdavant fins a l'abril de la Comissió de Transparència. Elaborar un pla d'actuació i la creació d'un servei específic de transparència entre els objectius d'aquesta comissió constituïda fa sis mesos. Una de les comissions noves d'aquest mandat és el de la transparència estarà presidida de manera rotatòria per grups de l'oposició. Terrassa en Comú és el primer a no ostentar la fins al mes d'abril. La regidora Marta Montanyol és la presidenta i en els primers sis mesos de la comissió ja ha traçat alguns dels seus objectius. Un d'ells és l'elaboració d'un pla d'actuació que estableixi un diagnòstic de quina és la transparència de l'Ajuntament de Terrassa i quin marge hi ha per seguir avançant. Bueno, jo crec que s'han fet, fet coses perquè no es pot negar que, no? que no, no, sí, no és veritat que no ens hem quedat estancats, sinó que s'han... S'ha anat avançant aquesta línia, però l'important és veure, és a dir, no és la transparència simplement per fer transparència o per complir la llei que ens ve marcada, sinó que és la, no? aplicar una transparència perquè realment ens ho creiem i, i considerem que, que és útil. No? La llei catalana obliga les administracions locals a una sèrie de protocols en matèria de transparència. Montanyola no creu que complir només amb el que marca la llei sigui suficient. També creiem que no només n'hi ha prou amb això, sinó que s'ha d'explicar com es prenen les decisions i quin és el procés per arribar a aquesta informació. És a dir, per exemple, un exemple que jo crec que es veu molt clar és amb el tema subvencions. No? Tu pots publicar a la web de l'Ajuntament tot el llistat de, de subvencions que s'han otorgat l'últim any, però si no expliques i no deixa no hi ha transparència en quin ha estat el procés d'atorgament d'aquestes subvencions, quins, no, quins ítems s'han valorat, quins, quina ha estat la valoració final, amb quins, no, amb, uh -huh. quina ha estat l'orientació de donar aquestes subvencions, doncs no, no acabes de, ser, no, de donar una transparència total. Uh -huh. La comissió ha posat sobre la taula la necessitat de crear un servei específic de transparència transversal a l'Ajuntament. També ha recollit una proposta de l'Observatori Ciutadà Municipal per crear una auditoria ciutadana. Com i què auditarà serà una altra de les qüestions a resoldre per la nova comissió. Una de les novetats del mandat en transparència és que les comissions ja no es fan a porta tancada. Són obertes i els mitjans de comunicació, com Canal Terrassa, us en podem informar de primera mà. Valorar les iniciatives pioneres en polítiques socials d'habitatge que Terrassa i Santa Coloma de Gramenet han impulsat en els últims anys. Aquest ha estat l'objectiu de la reunió aquest dimarts al migdia a l'Ajuntament de Terrassa entre l'alcalde Jordi Ballar i l'alcaldessa de Santa Coloma, Núria Parlon. Ballar i Parlon han fet un balanç especialment positiu de la mesura d'obrir expedients a entitats bancàries en pisos desocupats durant més de dos anys. Els dos responsables municipals han acordat mantenir un seguiment conjunt d'aquestes mesures i dels resultats que s'obtenen als dos municipis per analitzar-ne l'impacte i poder avaluar noves mesures en polítiques socials d'habitatge. Dins les obres que aquests dies s'estan duent a terme per diferents carrers de la ciutat, parlem avui del carrer de la Creu Gran. Aquesta setmana han començat uns treballs de clavegram per solucionar els problemes de capacitat d'aquests. Solucionar el problema de capacitat i de degradació de les actuals conduccions de la xarxa de clavegram del carrer de la Creu Gran. Amb aquest objectiu han començat aquesta setmana uns treballs que afecten el tram més proper al parc de Vallparadís, entre Sant Antoni i el pont de Sant Pere. Les obres formen part del programa Terrassa Barris en marxa de millora de l'espai públic. L'Ajuntament invertirà 21.000 euros. En aquesta zona s'havien detectat deficiències a la xarxa de clave gran. Les conduccions havien quedat obsoletes i els materials s'havien fet malbé amb el pas del temps. El projecte de renovació, elaborat per tècnics municipals, inclou la substitució de la xarxa que estava formada per dos petits col·lectors. Per fer-ho, es construirà una nova canalització amb tres pous que permetrà que els habitatges del carrer es puguin connectar individualment a la xarxa municipal. Les obres també obliguen a retirar les embordes actuals del paviment que després de la seva neteja seran reutilitzades. D'aquesta manera, la superfície del carrer recuperarà el seu aspecte original. Els treballs que duraran quatre setmanes s'han encarregat a l'empresa Infraestructura, Serveis i Obres del Vallès. Més obres, uns treballs en el clavegaran dels carrers Volta i Granius estan provocant aquests dies talls en la circulació al centre de la ciutat. Les limitacions en el trànsit rodat de vehicles duraran fins aquest dijous. Els treballs afecten els trams d'aquests dos carrers entre Arquímedes i la Rambla d'Ègara. Do, en dos casos s'han col·locat senyalització per informar dels itineraris alternatius habilitats en cadascun dels talls de trànsit pel que fa als veïns i tenen l'accés garantit. I aquest dimarts al matí s'ha fet entrega de l'obsequi que sortejava el RAC entre tots els donants que la setmana passada van participar a la Marató de Sang 2.0. La guanyadora ha estat Helena Valls, que s'han portat un dinar o sopar per a dues persones. L'Helena ha estat una de les 514 persones que van passar pel banc de Sant durant la Marató, 106 més que l'any passat. En el conjunt de Catalunya es van assolir les 9.520 aportacions, xifra que s'ha considerat un èxit per als organitzadors. La propera campanya del Banc de Sant i Teixit serà per Sant Valentí el 14 de febrer. Sí, Comencem els esports amb bàsquet femení. La JET va perdre amb l'Almeda en el tram final i el natació va guanyar el Roser. El conjunt de Jordi Justribó va caure per 51-56 i va desaprofitar la primera oportunitat per assegurar-se la permanència i classificar-se per al grup que lluitarà pel títol. El Club Natació de Terrassa és segon en guanyar per 60-56. La joventut esportiva a Terrassa no es va poder assegurar la classificació pel títol a la Copa Catalunya Femenina, en perdre diumenge amb el bàsquet Almeda, per 51 a 56. El club agarenc havia fet una crida a l'afició perquè omplís les graderies del pavelló de Can Jufresa, i així ho va fer en la millor imatge registrada aquesta temporada. El conjunt de Jordi Justribó tenia, però, una tasca difícil davant el segon classificat, un Almeda que va haver de treballar fins al final per emportar-se el triomf. La JET va manar al llarg dels dos primers quarts, gràcies a les accions d'Alba Lorca, Laura Johnson i Mireia Schroeder. Les visitants, però, no van deixar que les agarenques agafessin un gran avantatge i les individualitats d'Helena Oma van capgirar la situació al descans, el qual es va arribar amb 23 a 25. A la represa, les alternatives van ser constants. A la JET, però, li va faltar una major regularitat en atac i més profunditat en banqueta per mantenir la intensitat en defensa. Diumenge, davant del Banyoles, les agarenques tindran una nova oportunitat per accedir al grup que lluitarà pel títol a la segona fase i, de pas, assegurar-se la permanència. A la primera catalana, en canvi, el club natació Terrassa va aconseguir una treballada victòria contra el Roser, a qui va derrotar per 60 a 56. Partit de màxima igualtat entre dos equips que lluiten per entrar al play-off d'ascens. El conjunt de Vicente Gómez va sortir molt intens tant en atac com en defensa, controlant en tot moment un rival que havia guanyat els seus últims sis partits. Al descans es va arribar amb 31 a 30. El natació va demostrar a la represa al seu bon moment de forma física i mentalment, repartint el protagonisme ofensiu i mantenint el bon nivell defensiu per sumar un triomf que el col·loca en segona posició. Diumenge, les agarenques reben l'Olot en l'inici de la segona volta. I en bàsquet masculí el Club Natació Terrassa ha perdut amb el Club de Bàsquet Granollers i segueix ocupant plaça de descens. L'equip de Jordi Sociats va fer un bon partit, però va fallar en els moments claus. A la Primera Catalana, victòria de l'Esfèric contra el Prat i derrota del Sant Pere davant l'Horta. El Club Natació Terrassa va començar en derrota la segona volta de la Lliga de la Copa Catalunya de Bàsquet després de perdre diumenge per 67 a 71 amb el Club Bàsquet Granollers. El conjunt de Jordi Associats va completar un partit més que correcte, però de no, la falta d'encer en els minuts claus els va tornar a penalitzar. Els agrencs continuen penúltims en zona de descens directe, però una sola victòria de sortir d'ella. La igualtat va ser la tònica durant el primer quart, amb una natació molt efectiva en el tir exterior mitjançant Jaume Sant Andreu i decisiu en les penetracions de Joan Fitó i Adelio. Adrià Retrés. El Granollers, però, es va imposant el joc interior i això li va permetre marxar de 10 punts al descans, 30-40. A, a la represa, el Natació no li va perdre la cara al partit, però no va aconseguir la regularitat necessària per capgirar el marcador. Els visitants van mantenir un mínim coixí de punts per acabar emportant-se el triomf. A la primera catalana, sort diversa pels equips agarencs. L'Esferic va guanyar 62 a 73 a la pista del Prat i puja fins a la novena posició, mentre que el Sant Pere va caure a casa davant l'Horta per 60 a 72 i ocupa la penúltima plaça. I l'envolta Rassa ha sumat la primera derrota a casa en perdre amb el Parets. Els de Jordi i Valdívia no van fer un bon partit i van caure per 21-23. Tot i això, conserven el lideratge amb 24 punts. Dissabte, els agarens visiten el segon classificat, el Sant Boi, del que li separen 3 punts. L'envol Terrassa va sumar diumenge la segona derrota de la temporada. La primera, Can Llofresa, va ser contra el Parets, un rival directe en la lluita per l'ascens de categoria en caure per 21 a 23. Tot i això, els de Jordi Valdívia continuen conservant el lideratge a la primera catalana. Sens dubte, el Terrassa-Parets, primer contra tercer a la taula, va ser el partit més destacat de la jornada. Els agrencs, però, no van sortir amb la intensitat defensiva necessària i això ho va aprofitar el seu rival per venant al marcador. El Parets va arribar a col·locar-se 2 a 6, però la reacció garenca no es va fer esperar i uns bons últims minuts del primer temps dels de Valdivia els van permetre empatar i arribar al descans amb 12 a 12. A la represa, l'envol Terrassa va mantenir el nivell i sempre disposava d'un avantatge de 2 i 3 gols, però les exclusions a jugadors locals en accions determinants van acabar passant factura. 5 minuts de desconcert dels agrencs i la bona actuació del porter visitant van impedir que els dos punts es quedessin a Can Llofresa. L'envol Terrassa visita dissabte el segon classificat al Sant Boi, del que li separen 3 punts en el darrer partit de la primera volta. El Vallès acompanyarà l'Atlètic a la fase final del Campionat d'Espanya d'Hockey Sala, que organitza precisament el Club de Can Sales del 5 al 7 de febrer. La final tindrà lloc el diumenge 7 a dos quarts d'una del migdia. El Vallès acompanyarà l'Atlètic a la fase final del Campionat d'Espanya d'Hockey Sala, que organitza precisament el Club de Can Sales del 5 al 7 de febrer. El conjunt de Xero Gasol va acabar primer en la fase sector disputada que passa cap de setmana a les instal·lacions de l'Atlètic en guanyar els tres partits. L'enfrontament més complicat pel Vallès va ser el primer contra l'altre equip de la casa, l'Atlètic 1952, a qui va superar per 5 a 6. Amb el resultat va derrotar el Sant Vicente de Bacant, mentre que davant el Giner de los Ríos Valencià la victòria va ser molt més contundent, 13 a 2. Vallès i Atlètic, doncs, seran els dos únics representants catalans a la fase final de la competició, ja que el júnior va acabar segon a la fase sector disputada a Iodio, al País Basc. Els dos equips groc i negres han estat enquadrats en grups diferents. El Vallès Alà hi tindrà com a rivals el vigent campió, el Complutense, amb qui debutarà el divendres 5 de febrer. Els altres dos adversaris són l'SPB Madrileny i el Barrocanes Gallec. Al grup B, l'Atlètic subcampió l'any passat es veurà les cares amb el tenis de Madrid, el Pozuelo i el Sant Paulo Valdeluz. Els dos primers classificats de cada grup accediran a les semifinals. La final tindrà lloc el diumenge 7 de febrer a dos quarts d'una del migdia. I en futbol americà, les Terrasses Reds van debutar amb derrota a la Lliga Nacional Femenina després de caure diumenge amb les Barcelona Búfals a Can Jufresa. Va ser un partit marcat per la intensitat defensiva de tots dos equips, com ho demostra el marcador final, 2 a 8. Les Red portaven avantatge al descans, però la visitant Paulina Cruz va aconseguir en el segon temps l'únic touchdown del partit i l'Alla Girona va sumar posteriorment els dos punts de conversió. Les agarenques visitaran a la segona jornada les Rozas Black Demons, les vigents campiones de la competició, tot i que les madrilenyes han arrencat la lliga amb derrota en perdre amb les Barberà Rockies per 6 a 19. Els amics de les arts i joventuts musicals de Terrassa compten amb un nou president. Es tracta de Jordi Chueca, que pren així el relleu a Josep Casajoana al front de l'entitat els darrers tres anys. Montse Martínez ha estat nomenada vicepresidenta que hi hagi un cop de vent i es trenqui... Mica... Jordi Chueca, cap del Servei de Gestió de l'Espai Públic de l'Ajuntament de Terrassa, és des d'aquest dilluns al vespre el nou president dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals. Substitueix en el càrrec Josep Casajoana, que ha estat al front de l'entitat en els darrers tres anys. A l'Assemblea Anual Ordinària de l'Entitat, celebrada el darrer dilluns del mes de gener, Montserrat Martínez, cap del Gabinet d'Alcaldia i actual directora de l'Àrea 3 de del Consistori, Drets Socials i Serveis a les Persones, va ser nomenada vicepresidenta primera. Casa Joana afirma que el canvi estava previst per l'any passat, però que es va prorrogar per assegurar una successió ordenada i afavorir el relleu generacional. El president sortint de l'entitat també va ocupar el mateix càrrec durant uns mesos de l'any 1999, just abans de ser diputat al Parlament de Catalunya. En aquell moment es va instaurar el pícnic jazz i durant l'actual mandat s'ha hagut de traslladar d'escenari. Aquest any se celebrarà el el diumenge 13 de març dins del 35è Festival de Jazz de Terrassa del 2 al 20 de març. En l'últim acte de Josep Casajoana com a president dels Amics, aquest dilluns a la tarda es va presentar a l'alcalde Jordi Ballar als actes de commemoració del 50è aniversari del Cor Montserrat, grup coral vinculat a l'entitat. Les activitats de celebració comencen aquest dissabte amb un sopar al Parc Audiovisual on hi està convidat Ballar. La programació continuarà el 8 de maig amb l'edició 50 del concert de la Mare de Déu de Montserrat a l'Auditori i l'actuació del grup a l'ofici solemne de la Festa Major de Terrassa 2016. La Fundació Torre del Palau ha editat el segon volum del Teatre Vuitcentista Terrassenc. L'obra recull peces dels terrassens Marinello, Coll, Romero i Roca. El 2014 es va publicar el primer volum on es recollien 5 peces, algunes inèdites, i es prepara un tercer llibre que completarà la sèrie. La Fundació Torre del Palau ha presentat el volum 18 de la col·lecció Àmfora, Teatre Vuitcentista d'Autor Terrasenc 2, 1879-1888. L'obra recull peces de Marinello, Coll, Romero i Roca. L'aula magna del Centre Cultural ha acollit l'acte aquest dimarts a la tarda. El president de la Fundació, Màrius Massaller, el professor de la UAB, Jaume Aulet, el regidor de Cultura, Jordi Flores i l'editor, el terrassenc i filòleg Guillem Jordi Graells hi han participat. La presentació ha comptat amb la lectura d'alguns fragments de les obres a càrrec d'actors i actrius. A l'abril de 2014, la Fundació Torre del Palau va publicar el primer volum, Teatre vuitcentista d'autor terrassenc 1865-1870, 450 pàgines on es reeditaven 5 obres que portaven uns 150 anys sense passar per per la impremta o que eren inèdites. Aquest segon volum és la continuació i es prepara una tercera obra que completarà la sèrie. ...i va morir les claus per entendre l'èxit de les forces sobiranistes en les eleccions del 27S recollides en un llibre. L'escriptor i periodista Francesc Marc Álvaro va presentar la seva darrera obra a la llibreria La Temerària aquest dimarts a la tarda. Acompanyat del sociòleg, escriptor i periodista terrassenc Salvador Cardús, Álvaro va parlar de per què han guanyat 127 dies que van canviar Catalunya, un diatari on l'autor reflexiona sobre el procés independentista i exposa la seva opinió sobre tot el que ha passat des de les eleccions municipals del 24 de maig fins als comissis del 27 de setembre. L'escriptor també revela al llibre informacions inèdites i imprescindibles per comprendre tot el procés i la situació política actual. Hem cercat molt bé el Salvador inventant l'escriptura, perquè els que som escriptors... Ens acomiadem aquí. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials, de Facebook, de Twitter i de YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà. acabeu de passar una feliç tarda.